La Biblioteca Pública de Girona Carles Rahola es va fundar l'any 1848 i el 2014 es va inaugurar l'edifici actual. És una biblioteca de titularitat estatal, gestionada pel Departament de Cultura de la Generalitat i que forma part del Sistema de Lectura Pública de Catalunya. És un equipament referent al nostre territori. Amb prop de 200.000 documents, està distribuït en tres plantes d'accés al públic, més un espai restringit d'oficines i de dipòsits. El servei de préstec està totalment automatitzat, amb màquines d'autoservei i una bústia exterior oberta les 24 hores del dia. L'any 2019 es van comptabilitzar una mitjana de 419 préstecs i 1.316 usuaris diaris. A banda dels serveis habituals, els punts d'estudi o l'accés wifi, la biblioteca ofereix una àmplia programació d'activitats per a tots els públics. L'edifici actual va ser projectat pels arquitectes Mario Corea, Luis Morán i Sebastián Guerrico. El jardí vertical i els patis interiors creen una atmosfera única per estudiar i gaudir d'una bona lectura. Al quiosc hi trobareu la premsa diària i d'actualitat, i al fons d'aquest mateix espai hi ha la sala de lectura amb una acurada selecció de llibres de narrativa i poesia. La biblioteca compta amb sales i espais per a realitzar tota mena d'actes i d'activitats. Dos auditoris, una sala d'exposicions, aules d'informàtica i de formació i sales de treball en grup. La zona infantil es divideix en dos espais ben diferenciats. Per una banda, la sala de primera lectura per a infants fins a 6 anys i per altra, la sala infantil i juvenil. Ambdues amb una àmplia oferta de documents i de serveis segons les diferents franges d'edat. Pujant a la primera planta s'hi troben les seccions d'arts i de ciències, la mediateca amb la música i el cinema i els centres d'interès, Forma't i Emprèn, Enforma i Gaudeix. A la segona planta l'usuari hi trobarà les seccions de filosofia, història i literatura. També la col·lecció local, un dels conjunts bibliogràfics més complets sobre les comarques gironines. Per últim, cal recordar que la biblioteca conserva un important fons antic i patrimonial, del qual en destaquen les col·leccions de manuscrits, incunables i llibres impresos fins al segle XIX. Destaca la Bíblia en vitel·la del segle XIII, amb una gran varietat d'il·luminacions. La Biblioteca Carles Rahola és, doncs, un dels principals equipaments històrics i culturals de la ciutat de Girona, amb una clara visió de servei públic.